L'Hospital Comarcal de Vinaròs celebra els seus 25 anys d'història amb l'anunci d'ampliació i millora de les seues infraestructures i dels seus equipaments tecnològics que ha realitzat el president Ximo Puig. El cap del Consell ha visitat aquest centre acompanyat de la consellera de Sanitat Universal, Carmen Montón, on han ressaltat el bon treball del seu personal, que atén a les comarques del Baix Maestrat i els Ports. Des del primer dia ha estat el primer lloc de les nostres prioritats. El primer decret que vaig signar com a president de la Generalitat va ser per a recuperar l'atenció sanitària universal. Hem eliminat el copagament farmacèutic i ortoprotèsic a majors, dependents i menors vulnerables. A les comarques de Castelló, 134.304 ciutadans se beneficien d'aquestes mesures. La Comunitat Valenciana és la primera d'Espanya en atendre tots els pacients afectats per la hepatitis C sense exclusions. Com ha apuntat la consellera Carmen Montón, aquesta inversió està enmarcada dins del Pla de Dignificació d'Infraestructures Sanitàries. El Hospital de Vinaròs terminará este año 2017 con más de 1 millón de euros invertidos en equipamientos y tecnología para dejar atrás la obsolescencia que nos encontramos. 4 millones de euros en total de ese plan de dignificación de infraestructuras sanitarias para esta legislatura, que es más de un 34% de lo destinado entre 2012 i 2015. Entre les novetats previstes, l'Hospital Comarcal de Vinaròs comptarà amb 19 habitacions individuals per tal de millorar l'estada dels familiars i dels pacients, la posada en marxa d'un nou quiròfan i l'apertura d'una segona torre de coloscòpia. Mesures que ajudaran a donar un servei de més qualitat a l'atenció sanitària que ofereix aquest centre.